Déu vos guard i bona nit. Molt honorables presidents, excelentíssimes autoritats, president de la CEAGE, president d'AIGEC, amics tots. Jo ara estava mirant la llotja i dic, ostres, imposa això de parlar davant de la llotja del camp del Barça. En tot cas, només dues paraules. Dir-los que quan el bon amic Marc Bonavia em va comunicar que m'havien concedit aquest premi a la trajectòria empresarial de l'AIGEC, el meu cor es va omplir de joia. I es va omplir de joia perquè es barrejaven en mi tres sentiments molt profunds: la sorpresa, la gratitud i la il·lusió. La sorpresa perquè mai no m'hagués pogut imaginar que un servidor podia ser el receptor d'un reconeixement d'aquesta magnitud. Un reconeixement que el faig extensiu a tot l'equip de persones de Metalquímia. Un reconeixement atorgat per gent jove, un reconeixement que arriba dels que ja sou el futur del nostre país. I que un reconeixement t'arribi dels que sou el futur del nostre país és allò més emotiu, engrescador i inspirador. També la gratitud. Gratitud perquè amb aquesta diada em doneu l'oportunitat de viure un moment únic i irrepetible, avui acompanyat de la meva esposa Marta, els meus pares, Narcís i l'Anna Maria, i tants amics que hem tingut la sort de col·laborar plegats durant tants i tants anys. Mai podré agrair-vos ben bé prou aquesta confiança que m'heu fet avui. Gràcies a tot cor. I la il·lusió, oi, president? És per aquí. La il·lusió. Il·lusió. La il·lusió... No es veu gaire. Sobretot, la il·lusió de poder compartir la inspiració que m'arriba cada vegada que tinc l'oportunitat de treballar amb gent jove. I creieu-me que darrerament en tinc moltes oportunitats. Mireu, soc un yonqui de la iniciativa jove. Soc un yonqui de la iniciativa jove. Perquè sense la vostra il·lusió, passió, inspiració i empenta, un servidor no podria viure feliç. El vostre esperit, la vostra iniciativa i les vostres ganes de guanyar el futur alimenten la meva ànima. Ja per acabar, només una reflexió final. Important. Mireu, d'aquí 15 dies, com molts de vosaltres ja sabeu, es celebra a Girona el Fòrum Impulsa. Enguany, ens hem proposat catalitzar i activar el compromís de la societat i posar-lo en moviment. Compromís en moviment. I això ho hem definit amb una sola paraula: compromou-te. Compromou-te. Compromete't a impulsar i mou-te per a impulsar. Perquè sí, ens cal aquesta nova actitud social que també proposa l'AIGEC. Ens cal compromoure'ns tots plegats. Si volem canviar les coses, ens cal compromoure'ns. Perquè el compromís sense acció és estèril i l'acció sense compromís és intranscendent. Per tant, compromoguem-nos tots plegats en una xarxa de compromisos en moviment per a superar les dificultats del moment que ens ha tocat viure i albirar des de ja un esdevenidor ple de possibilitats, que de ben segur hi són. Moltes mercès de nou a tots plegats per pensar i reconèixer el nostre projecte empresarial i que per molts anys continueu la vostra tasca envers el futur del país i de les nostres persones. Bona nit. Gràcies.